Agradezco a Maricio, al grupo y a la universidad por haberme permitido participar de la coordinación de este simposio. Y vamos a comenzar con la primera de las sesiones, el papel de los intelectuales en el nacionalismo catalán. Tenemos tres ponencias o tres comunicaciones. La primera de Montserrat Gibernau, que nos va a hablar de la relación entre los intelectuales y el nacionalismo en general, desde un punto de vista teórico, para luego entrar directamente en temas sobre el papel de los intelectuales catalanes y la importancia de la cultura durante la represión franquista, durante la dictadura. Luego tendremos la intervención de Jordi Casasas, de la Universidad de Barcelona, que nos hablará del espacio de la política internacional en los intelectuales ausentistas, con la problemática del surgimiento de la burguesía y de todos los, toda la problemática económica y cultural de finales del siglo XIX y comienzos del XX. Y finalmente, Eva Marc, de la Casa de la Pompeu Fabra, que con su trabajo, los museos catalanes en el extranjero, desarrollando estrategias de conectividad desde la mancomunidad hasta la guerra civil, entrará más en un tema muy específico que es el desarrollo y la reproducción de la cultura a través de los museos en el exterior. Así que, bueno, comenzamos entonces y hacemos el debate al final de las tres comunicaciones. Entonces le doy la palabra a Montserrat. Bona tarda a tothom. Bon dia a tothom. Moltes gràcies per haver-me convidat a estar amb vostès i per poder gaudir de la presència i de les oportunitats que sorgeixen al conèixer per part meva persones diferents que no coneixia i agraeixo a la universitat el seu suport. Començo ja amb la intervenció. Senyores i senyors, bon dia. Primer de tot, voldria agrair a la Universitat Pompeu Fabra la seva amable invitació a impartir la conferència El paper dels intel·lectuals en el nacionalisme català. Per començar, la primera part d'aquesta conferència ofereix un marc teòric per l'estudi de la relació entre els intel·lectuals i el nacionalisme en l'àmbit de les nacions sense estat occidentals. La segona part de la conferència es dedica a examinar el paper dels intel·lectuals catalans en defensa de la cultura catalana durant la repressió franquista i escatirà també les raons que expliquen l'atracció pel nacionalisme que van sentir molts intel·lectuals, així com alguns dels arguments racionals i emocionals emprats sovint com a agents mobilitzadors del nacionalisme català. Comencem ja, amb els intel·lectuals i el nacionalisme. Iniciem aquesta part amb la revisió de les teories d'Eli Keduri, Tom Nairn, John Brulli i Anthony Smith, per la raó que aquests autors han destinat una part de la seva obra a analitzar els vincles entre els intel·lectuals i el nacionalisme. Cal remarcar que les seves teories no aborden el paper específic dels intel·lectuals en les nacions sense estat i que no tenen en compte la necessitat d'estudiar la diferència existent entre, per una banda, els intel·lectuals que operen dins l'estat-nació i que contribueixen a crear
el nacionalisme d'estat i, per l'altre, els intel·lectuals de les nacions sense estat. Comencem i parlem ja ara amb Eli Kedouri i els altres ponents. Kedouri adopta una actitud hostil envers el nacionalisme i el defineix com una mena de política que no s'interessa per la realitat. Més aviat, el seu únic objectiu és un món interior i el seu fi, l'abolició de tota política. Considera que el nacionalisme és una malaltia originada a Occident i posteriorment difosa en altres zones del món. Segons el seu paper, als intel·lectuals se'ls pot culpar d'haver generat una doctrina que parteix del supòsit que les nacions són divisions naturals i òbvies de la raça humana, tal com ho demostren, entre d'altres, la història, l'antropologia i la lingüística. Segons Kedouri, intel·lectuals alienats i inquiets, marginats de la política sota l'impacte del racionalisme il·lustrat, decidiren afegir-se a l'anomenat moviment romàntic i van acabar formulant-ne una doctrina, el nacionalisme, que tindria la capacitat de donar-los un paper més destacat en la societat. Kedouri és molt crític envers els intel·lectuals romàntics, com ara Johann Gottfried von Herder o Johann Gottlieb Fichte, i no dubta a identificar el nacionalisme amb el romanticisme. Kedouri se centra en el paper dels intel·lectuals en les societats colonials i descriu de quina manera alguns indígenes, educats a l'estil occidental, van distanciar-se completament de les seves societats tradicionals per tal d'identificar-se amb la cultura i la manera de viure dels colonitzadors. Això, però, no va fer sinó revelar-los que les elites indígenes tenien vedades les posicions d'honor i de responsabilitat que estaven reservades per als colonitzadors blancs. Kedouri ha escrit: un indi podia ser admès a l'administració pública només si s'havia europeïtzat realment i pràcticament fins al punt de posar-se al mateix nivell i imbuir-se del caràcter dels cultes gentleman anglesos. Però un indi que s'hagués imbuït d'aquest caràcter difícilment era tractat com si fos un gentleman anglès. De fet, els escrits de Kedouri sobre les elites indígenes de la societat sense estat, sobretot quan el seu origen nacional o regional els impedeix promocionar-se dins l'estructura econòmica i sociopolítica de l'Estat. Amb tot, una de les objeccions principals que es podrien fer a la teoria d'Eli Kedouri és que no dona compte del nacionalisme estatal defensat i generat pels intel·lectuals oficials, que ja s'han assegurat una posició d'honor i estatus dins l'Estat. Per tant, Kedouri ignora el nacionalisme que varen adoptar els colonitzadors i que incorporava els seus intel·lectuals i líders polítics. Es podria dir que el nacionalisme dels colonitzadors fou responsable de l'exclusió de què es van ser objecte les elites indígenes que, tot i que es van integrar i homogeneïtzar culturalment, mai no van ser considerades com a pertanyents a la nació dels colonitzadors. La teoria de Kedouri suposa una àmplia distància entre unes elites intel·lectuals actives i unes masses desorientades i immòbils. Des d'aquesta visió, l'única manera de persuadir la gent de fer costat al moviment nacionalista fou la propaganda i el control de l'ensenyament. Tom Nairn.
En el seu llibre, The Breakup of Britain, Tom Nairn diu: "La nova intel·lectualitat nacionalista de classe mitjana havia de convidar les masses a formar part de la història i la targeta d'invitació no podia estar escrita en una llengua que les masses no entenguessin." Nairn enceta la seva aproximació a l'estudi del nacionalisme des d'una perspectiva marxista. Considera que el nacionalisme és un fenomen burgès, derivat de les conseqüències patides per les classes socials d'una propagació irregular del capitalisme. El nacionalisme genera i al mateix temps requereix l'explotació de les perifèries i les elites desafavorides d'aquestes perifèries, que no tenen cap més alternativa que recórrer a les masses i fer-les partícips del projecte nacionalista. En aquest context, l'objectiu primordial del nacionalisme és lluitar contra una forma concreta de progrés, la que promou el capitalista colonial, i alhora acollir una idea diferent de progrés, la que creen els intel·lectuals capaços de conduir la lluita contra l'opressió capitalista. Nairn explica l'aparició del nacionalisme en les zones desafavorides com una reacció contra l'expansió desigual del capitalisme, però també reconeix l'existència d'excepcions en el lligam establert per ell mateix entre el nacionalisme, l'endarreriment i la perifèria. En vista a mobilitzar les masses i aconseguir-ne suport a la causa nacionalista, les noves elites intel·lectuals han de treballar per a construir una comunitat militant interclassista que comparteix una mateixa identitat nacional, encara que, tal com assenyala Nairn, només sigui d'una manera mítica. Igual que Miroslav Roch i Peter Worsley, Nairn preveu una progressió cronològica en la propagació del nacionalisme, que s'inicia en les elites i arriba a transformar-se en un moviment de masses. En la teoria de Nairn, l'adhesió de les masses és crucial si un moviment nacionalista vol prosperar. Però quines són les conseqüències de cercar el suport de les masses? Nairn menciona tres implicacions principals. Primer, parlar la seva llengua. Segon, adoptar un punt de vista més afable envers la seva cultura popular relegada a resultes dels postulats de la Il·lustració. Tercer, acceptar l'enorme diversitat de la vida ordinària i popular. Anem ara a parlar sobre John Brulli. Brulli entén el nacionalisme com un tipus de política d'oposició. Segons el seu parer, el terme nacionalisme s'utilitza per a fer referència a moviments polítics que cerquen o que exerceixen el poder estatal i que en justifiquen les accions amb arguments nacionalistes. En la mateixa línia que Keduri i Nairn, Brulli posa en relleu la capacitat del nacionalisme per aconseguir el suport de les masses i atribueix un paper clau i destacat als intel·lectuals i als membres de les professions liberals en la construcció de les ideologies nacionalistes. Però creu que el nacionalisme no pot veure's com la política d'una classe social en particular, ni pot considerar-se com la política dels intel·lectuals, tot i que els líders nacionalistes provenen majoritàriament de les professions liberals. Segons Brulli, entendre la defensa de posicions nacionalistes com un mecanisme utilitzat per alguns intel·lectuals desplaçats
a fi i efecte d'aconseguir el poder, és una exageració extrema, encara que un nombre considerable d'intel·lectuals triïn aquest camí. Brulli admet que l'exclusió de posicions privilegiades experimentada per alguns intel·lectuals i professionals liberals pot, òbviament, contribuir en el seu suport al nacionalisme, entès com una ideologia capaç de promocionar una nova identitat basada en imatges d'un estat ideal i d'una societat ideal, en què aquests intel·lectuals i professionals tindrien una posició segura, respectada i destacada. Brulli assenyala dos conjunts d'arguments per explicar l'atracció que els intel·lectuals poden tenir per la ideologia nacionalista. En primer lloc, si bé presenta els intel·lectuals nacionalistes com uns professionals sense èxit, afirma que el seu fracàs és relatiu, perquè implica no haver pogut obtenir certes posicions ni l'estatus social i econòmic que se suposa que tenen associat. Aquest argument es fa ressò de la teoria d'Eli Kaduri, en el sentit que en les societats colonials es van privar els càrrecs, les posicions importants als intel·lectuals indígenes, i això motivà que reconeguessin el nacionalisme. En segon lloc, Brulli afirma que el nombre excessiu d'intel·lectuals que algunes societats són capaces de tenir, així com la incapacitat d'absorbir-los, també poden contribuir a explicar per què certs intel·lectuals opten pel nacionalisme. Brulli considera la política nacionalista com una política de les elites en estats políticament fràgils o com una forma de política que pot suscitar el suport de les masses sense haver-se de comprometre gaire amb les motivacions específiques d'aquell suport. El caràcter persuasiu de la ideologia nacionalista prové del lligam que s'estableix entre la presentació de la nació que fan els intel·lectuals i les creences comunes i sovint els greuges polítics generalitzats que comparteixen amplis sectors de la població. Brulli afirma que els símbols i les cerimònies confereixen una forma i una força definitives a les idees nacionalistes principalment de dues maneres. Projecten algunes imatges de la nació i permeten que les persones s'uneixin per expressar alguna mena de solidaritat nacional. Parlem ara d'Anthony Smith. En una de les seves primeres obres, Anthony Smith fa prioritaris els factors polítics i els religiosos més que no pas els factors socials i culturals en l'aparició d'allò que es refereix com a nacionalisme ètnic. Afirma que l'era moderna es caracteritza per l'ascens del sorgiment de l'estat científic, és a dir, un estat l'eficiència del qual depèn de la seva capacitat per a utilitzar la ciència i la tecnologia per objectius col·lectius. Segons el seu parer, l'aparició de l'estat científic qüestiona la legitimitat de les explicacions religioses i afavoreix les situacions de legitimació dual, en què camps d'autoritat rivals es disputen la lleialtat de la humanitat. Els intel·lectuals, homòlegs dels sacerdots premoderns, es veuen particularment afectats per aquesta disputa. Smith considera que l'ascens de la intel·lectualitat laica dins el marc de l'estat científic s'ha trobat amb diversos obstacles, entre els quals cal destacar la sobreproducció
de personal molt qualificat, l'oposició de la jerarquia consolidada de buròcrates al racionalisme crític dels intel·lectuals i l'ús de motius ètnics i culturals per a discriminar l'hora d'admetre seccions de la intel·lectualitat en les posicions públiques d'estatus elevat. Smith remarca el paper crucial dels intel·lectuals com a generadors d'ideologia i líders en les primeres fases del moviment nacionalista, tot i que es mostra més escèptic davant la funció que aquests fan així que el moviment nacionalista es desenvolupa. Rebutja els qui defineixen els intel·lectuals com a fanàtics que només pretenen el poder, encara que accepta que, en certs casos, es poden assenyalar intel·lectuals exclosos i ressentits, especialment en les societats colonials, i conclou que els beneficiaris del nacionalisme són els membres de l'ètnia mobilitzada en general, perquè el nacionalisme afavoreix tant l'activació de les masses i la fi del seu paper d'objectes passius de la dominació exterior, com l'elevació feta dels intel·lectuals de la cultura popular en una cultura literal alta. En contra dels qui remarquen la naturalesa inventada de les nacions i el nacionalisme, Smith posa en relleu els orígens ètnics de la majoria dels elements culturals que els intel·lectuals seleccionen en la construcció del nacionalisme modern. Per explicar l'atracció pel nacionalisme, que han sentit molts intel·lectuals de diverses parts del món, i l'empremta influent que aquests han deixat en la ideologia i el llenguatge nacionalistes, Smith invoca la crisi d'identitat que experimenten les persones en general i els intel·lectuals en particular, i que es deriva dels reptes que l'estat científic planteja a la societat i a la religió tradicionals. Sosté que la solució nacionalista permet que els individus construeixin la seva pròpia identitat a partir de la identitat col·lectiva de la nació. Així, l'individu esdevé ciutadà, que és un membre reconegut i legítim d'una comunitat cultural que és simultàniament una comunitat cultural d'història i de destí. Respecte d'això, Smith emfasitza la relació entre identitat nacional i la ciutadania, i per tant, la connexió entre els aspectes culturals i els polítics del nacionalisme. En els seus escrits, Keduri, Nairn, Brulli i Smith situen, sense admetre cap dubte, els intel·lectuals com els generadors del nacionalisme i coincideixen a definir el nacionalisme com una ideologia política moderna que, per a prosperar, necessita el suport de les masses. Però al mateix temps, cadascun d'aquests autors considera d'una manera molt diferent la relació entre els intel·lectuals i les masses. Parlem ara dels intel·lectuals i el nacionalisme català. Hi ha una mosca. Està en el Congrés. El propòsit, a veure, comencem. Un dels efectes de la Guerra Civil i la imposició del règim franquista fou la reflexió duta a terme per alguns intel·lectuals catalans amb voluntat de recuperació d'una Catalunya democràtica. Entre aquests cal destacar a Jaume Vicens Vives, Notícia de Catalunya, 1954, i
Josep Ferreter Mora, Les formes de la vida catalana, 1944. El propòsit de Jaume Vicens i Vives en escriure Notícia de Catalunya fou la d'esbrinar les característiques de la identitat catalana. Es tracta de saber qui hem estat i qui som si volem construir un edifici acceptable dins el gran marc de la societat occidental, a la qual pertanyem per filiació directa, des del temps dels carolingis. L'autor ens encoratja a tenir consciència històrica com a únic mètode per tal d'accedir a comprendre la mentalitat pròpia i diferenciada de cada poble. Vicens i Vives descriu el català com un home de marca hispànica, la part transpirinenca del reducte europeu carolingi, un passadís geohistòric entre dos mons geogràfics i culturals diversos. Com a tals, els catalans som incongruents i paradoxals, som fruit de diversos llevats i, per tant, una bona llesca del país pertany a una biologia i a una cultura de mestissatge. Però els catalans també són fruit de la polaritat mar-muntanya, el conservadorisme muntanyenc i l'activisme litoral, la mentalitat feudal pirinenca i la capitalista de la costa. Un tercer tret que defineix els catalans és la fusió entre la casa i la família, el treball individual i el col·lectiu. No obstant això, el tret definidor més important del caràcter català, segons Vicens Vives, és el pactisme, o sigui, la concepció humana i política de la col·lectivitat. Aquest fet té una indefugible ascendència feudal del ver feudalisme que ajuntava les persones a les persones, no les persones a la terra. El mateix Jaume Sobrequés, en la seva obra El pactisme a Catalunya, 1982, destaca l'arrelament del pactisme en la mentalitat catalana i la seva aplicació a tota mena de relacions socials. Puc acabar? Sí, sí, dos minuts. Ah, molt, molt bé. El mateix Sobrequés, en la seva obra El pactisme a Catalunya, 1982, destaca l'arrelament del pactisme en la mentalitat catalana i la seva aplicació a tota mena de relacions socials. En Les formes de la vida catalana, 1944, Josep Ferreter Mora descriu els trets que defineixen, segons ell, la personalitat catalana com un ideal a què cada català s'aproxima sense realitzar-lo mai, seguint així el model de tipus ideals utilitzat pel sociòleg alemany Max Weber. Les quatre formes que defineixen el caràcter català i que mai no es manifesten en estat pur són la continuïtat, el seny, la mesura i la ironia. Ferreter ens adverteix, però, que cal estudiar aquestes quatre virtuts sense oblidar els defectes i els vicis, alguns dels quals deriven d'una exaltació exagerada de les virtuts que podem portar als catalans a tancar-se en si mateixos i a menysprear la realitat aliena. Entre els mòbils que transformen la vida oberta en vida closa, Ferreter presta especial atenció al ressentiment, com a defecte o vici que destrueix l'arrel de l'existència i resseca la saba de la vida. La continuïtat és, segons Ferreter i Mora, la característica més rellevant de la manera de ser catalana, perquè aspirar a la continuïtat de la vida significa primordialment voler que la vida tingui sentit, és a dir, que cada un dels seus actes pugui ésser comprès en funció de la totalitat de la vida. D'aquí prové la importància de la història. Doncs, moltes gràcies. Si voleu, segueixo, Però... és que estem justets. Sí. Doncs, ok, el que digueu. Moltes gràcies. Si més tard surt, doncs ja d'allò,
Seguimos ahora con el doctor. Sí. Bon dia. La meva ponència l'he titulada Els espais de la política internacional en els intel·lectuals noucentistes i l'he subtitulat Quan el Catalunya endins miraven fora. Fa relativament poc vaig publicar un llibre titulat La voluntat i la quimera, el noucentisme català entre la renaixença i el marxisme, on proposava, i segueixo proposant, una interpretació del noucentisme que podríem denominar de recorregut llarg. Com que la meva aproximació al tema es produeix des de la història cultural general, el punt de partida el posava precisament en considerar que es tracta d'un moviment d'abast internacional protagonitzat fonamentalment per intel·lectuals i professionals liberals que es creien en l'obligació de reaccionar davant la complexitat tràgica, segons la seva manera de veure, que estava prenent el procés de modernització europeu. Així doncs, la paraula clau esdevindrà la voluntat d'intervenció pública davant unes societats que, a parer seu, no estaven preparades ni tan sols per a saber què és el que els estava succeint i que, per tant, no disposaven dels instruments adequats per enfrontar-s'hi. El contrapunt era que aquest sector conscient acostumava a formar part d'uns grups socials amb una reduïda capacitat de control institucional i d'incidència real en la societat. D'aquí les angoixes, les frustracions, els nihilismes, sempre teòrics, les expressions violentes, els encastellaments elitistes i, al capdavall, la seva quasi obsessió per passar a l'acció. Parlava d'un recorregut llarg d'aquesta reacció intervencionista dels intel·lectuals professionals i crec que convé acotar-lo encara que sigui amb trets grossos. La primera sensibilització i posada en marxa la situaria en la confluència d'un factor, diguem-ne, estructural amb un altre relatiu a la gran política i tot plegat passat pel sedàs d'unes apreciacions culturals construïdes des de la il·lustració que els semblaven inamovibles a través de la seguretat del positivisme liberal i que ara els començaven a trontollar. L'element estructural és el que els marcava la confluència en el temps de la precipitació de la revolució científico-tècnica, de la segona revolució industrial, de la urbanització accelerada i dels grans desplaçaments de població. El factor polític provenia de la sensació que el sistema geopolític edificat a Viena sobre el postulat pràctic de la legitimitat havia arribat a la seva fi, que el liberalisme parlamentari mostrava cada cop més les seves carències, es refugiava exclusivament en el seu vessant econòmic, protegint-se en formes creixents de corrupció, i que l'equilibri de fronteres tradicionals s'esberlava amb les unificacions nacionals que modificaven, de nord a sud, el mapa del centre del continent europeu. S'ensorrava, doncs, el respecte a l'estabilitat de fronteres que constituïa l'obsessió central de la política internacional heredada de les resolucions a les que s'havia arribat en les paus de Westfàlia de 1648 i d'Utrecht el 1713, la seguretat del balance of power. El que baixaré perquè generalment quan passen aquestes coses tornen a trucar. Penso que si volguéssim posar una data a aquest gran canvi d'escenari, la més adequada seria 1870, o el 73, quan esclatava la crisi financera internacional. Sempre, però, tenim presents les arrítmies que s'estableixen entre els centres i les seves perifèries, i d'una manera general entre el nord i el sud. Precisament aquestes arrítmies varen ser una de les causes principals de la tensió creixent que aquests intel·lectuals varen manifestar per tota mena de temes internacionals i de fins quin punt interferien en els seus problemes domèstics que de cop esdevenien globals. Resulta
una mica més problemàtic localitzar el final d'aquest moviment voluntariós i angoixant de l'intervencionisme dels intel·lectuals professionals. De manera instintiva, posaríem aquest final en l'impacte de la Gran Guerra, que sabem com afectar tant els països beligerants com els neutrals. Però de seguida hem de recordar el posterior entusiasme intervencionista d'aquest sector o una part d'ell al servei del projecte bolxevic, contribuint a generar un món nou en el que aquells problemes del 1870 quedarien definitivament superats. I una cosa similar la trobem amb el col·laboracionisme inicial amb el feixisme italià i la seva promesa d'infantar un altre món nou. A nivell global, els efectes de la crisi del 29 potser sí que varen generar un gran escepticisme respecte dels teoritzadors i dels planificadors que havien tingut temps suficient per enfangar-se en el camí cap al gran desastre. La gent els podia fer corresponsables i a partir d'aleshores fer cas exclusiu als especialistes en un camp concret, tal com ja havien avançat les cultures anglosaxones. La pròpia naturalesa del sector intel·lectual professional, encara que només fos per a les necessitats i exigències de l'exercici de les seves activitats, feia que els interessos, la recerca de referents o la cerca de models fossin obligadament internacionals. La pròpia ciència ja només es podia entendre des d'una perspectiva global i el conjunt de l'activitat mundial havia de passar a regir-se per un temps unificat, únic. El que es fixava des de Greenwich i París, etc. Aquesta necessitat de referents va ser molt més evident en les perifèries i, en termes generals, molt més en l'endarrerit sud mediterrani. La vergonyosa derrota francesa de 1870 va representar un xoc per als països del sud que havien pres França com el gran model i la referència a seguir. La derrota d'aquest model indiscutit fins aleshores, exigia una reflexió d'emergència sobre en quina situació de desavantatge es devien trobar ells mateixos respecte d'un nord que de cop i volta demostrava amb el major desvergonyiment la seva superioritat i fins quin punt podia oblidar el sagrat equilibri de Viena en la defensa dels seus interessos. És partint d'aquestes circumstàncies que parlo d'una perspectiva llarga del noucentisme català. Per a mi el noucentisme és la fase culminant d'aquesta reacció intervencionista de la intel·lectualitat europea davant el gran canvi exposat més amunt. És per això que em refereixo a un llarg procés iniciat a mitjans anys 70 del 800 quan s'expressà a través del regeneracionisme llatí que en els anys finals de segles perllongar a través de la clarividència vitalista d'uns intel·lectuals, els modernistes, encara impossibilitats de sortir de les seves intuïcions i que finalment culminarà a principis del 900 quan aquests intel·lectuals professionals assaltaran els mecanismes polítics i institucionals per incidir en la seva societat i corregir els efectes negatius del gran canvi modern. En algunes àrees on s'havia produït una evolució similar, aquests intel·lectuals no varen saber o poder transcendir l'estadi dels debats i polèmiques de sector internes i s'hagué d'esperar a l'ascens dels autoritarismes perquè tinguessin, si més no, la sensació d'haver arribat a la fase de plenitud de la possibilitat intervencionista. Més a la curta que a la llarga, però, la realitat els demostraria que s'havia tractat d'una altra quimera, d'una nova frustració que els hauria de comportar greus conseqüències. Segurament a Catalunya aquest sector va disposar d'una situació que els acabaria resultant beneficiosa. Els intel·lectuals catalans tenien l'estat molt lluny, i amb una capacitat d'interferir-los en les seves aspiracions força reduïda. No pretenien ni volien assaltar l'Estat ni transformar-ne les estructures, doncs la llarga trajectòria del 800 els l'havia demostrat la inutilitat. Es conformaven a controlar les institucions locals o regionals
i a mirar de transformar la realitat propera a través d'elles, un objectiu que els podia semblar relativament assequible. Així, l'assalt a aquestes institucions els va portar cap al camí de l'acció política liberal parlamentària. No va ser aquest el cas dels seus congèneres francesos o italians, que portaren el seu enfrontament contra l'Estat cap a postures antiparlamentàries i a l'encastellament sectorial, que, com hem vist més endavant, podria confluir en molts casos amb el feixisme. Centrats en el cas català i en la perspectiva que acabo de resumir, penso que es pot estar d'acord en que l'interès per l'espai internacional va esdevenir una necessitat progressiva i creixent per a un sector amb una doble consciència de derrota i fracàs, la general com a meridionals de referència francesa i la de catalans derrotats pel liberalisme travestit de la restauració canovista. La necessitat d'acostar-se i sovint d'identificar-se amb Europa es va convertir en una eina de diferenciació que tard o d'hora havia de desembocar en l'acció política. Un intel·lectual modernista destacat, Raimon Casellas, ho faria explícit més endavant dient que la catalanitat abans quedava amb la simple identificació entre Catalunya i Europa i n'hi havia prou per de defensar el cosmopolitisme perquè es produís automàticament la diferenciació amb Espanya. I més endavant diu, el camí que es produeix en el tombant de segle consisteix a convertir la catalanitat en catalanisme, és a dir, en fer de l'arrelament al país un factor més de combat. Després faig tres apartats, en aquí resumeixo, si això es publica ja tindreu tot l'argument, no? El primer estadi l'he titulat de la justificació europea llatinista a la regionalista, que resumeixo molt dient les relacions dels intel·lectuals catalans de la Renaixença amb el moviment provençal del Felibre varen ser molt primerenques. Mistral l'havia fundat a Avinyó el 1854 i el figuerenc Damas Calvet ja hi tenia contactes estables a principis dels 60. Tot i això, les relacions no es consolidaren definitivament fins a la visita de Víctor Balaguer a Provença a finals de 1866. 10 anys més tard, les influes de Mistral de voler influir en el rumb dels catalans va molestar aquests darrers i les relacions es varen refredar força. Tot amb tot, el canal de contactes entre la intel·lectualitat d'una banda i altra dels Pirineus estava establert. La premsa catalanista es va fer ressò regularment de les iniciatives empreses per la gent del Felibre. Aquest interès va créixer davant les mobilitzacions en ocasió de la derrota francesa de 1870, quan es van arrenglarar amb la reacció cultural patriòtica antigermànica. Una de les iniciatives que més van interessar els catalans va ser la inclusió en els plans d'estudi de l'ensenyament de les llengües del migdia. Entre 1874 i 80, a la Renaixença, el periòdic La Renaixença, varen aparèixer diversos articles sobre aquesta qüestió que aprofitaven per criticar l'estretor de mires i la rigidesa dels plans d'estudi espanyols. A la centralista França s'havien pogut ensenyar les llengües romàniques, concretament el provençal. La idea de contraposar la fundacional potència originària del món llatí a l'actual prepotència del món germànic va fer fortuna i ràpidament va superar les fronteres franceses per anar configurant una espècie de front comú sud-europeu. El llatinisme es convertia en un estímul que permetia recuperar una certa autoestima, si més no intel·lectual, davant aquella derrota francesa que ho era de tot el sud del continent, si més no de la seva vessant occidental. És curiós observar com a Barcelona, en el moment en què es pensava en la seva recuperació metropolitana moderna, es va dir que era la segona capital llatina del món, rere París, és clar. El Felibre i el propi Mistral varen veure les possibilitats que oferia l'estratègia llatinista. Mistral es va incorporar a l'ala més dretana d'aquest nou nacionalisme francès a partir de 1873
i l'any següent ja va organitzar a Avinyó la primera festa en honor a Petrarca. La publicació catalanista vigatana La veu del Montserrat, que fins aleshores no havia demostrat gaire interès en el Felibre, va demostrar-ne més en relació a aquestes festes llatines. No és estrany, doncs, que des de la primera ja hi figurés una representació catalana, en aquest cas de Francesc Mateu i d'Albert Quintana. Per a França, el problema fonamental era trobar la forma de convertir la sensibilitat descentralitzadora, fruit de la crisi del parlamentarisme republicà, en una acció política organitzada. Els catalanistes s'adonaven d'aquestes dificultats. El Mirall, per exemple, sentenciava que França era el millor exemple de com fracassava la imposició d'una política centralitzadora. El setembre de 1890, Sebastià Farnés destacava com el despertar del regionalisme era el resultat del despertar de les energies provincials que feia evident la pervivència de les divisions naturals per sobre de la imposició dels departaments. Al marge de les repercussions polítiques, el plet regionalista francès va generar tota una sèrie de teòrics que conjuntament varen tenir un gran impacte en la formulació del catalanisme polític a la fase final del segle XIX. Entre aquestes personalitats podem destacar el tradicionalista catòlic Frédéric Le Play, a Paul Bourget i les seves dures crítiques sobre l'estat monstre, el periodista provençalista Jules Véran, el periodista i assagista parisí, el popularíssim antijueu Édouard Drummond, no cal dir que Ernest Renan, el gran referent regeneracionista per excel·lència, el ja citat Maurice Barrès, a la primeria més influent que Charles Maurras, i sobretot a Hippolyte Taine, la gran influència de fons i la gran referència conservadora en el període posterior a 1870. La influència i ressò polític de molts d'aquests noms a Catalunya varen acabar de quallar en el difícil moment polític que determinà l'afer Dreyfus, que coincidia a Catalunya amb els efectes de la gran crisi social i la colonial. El coetani procés de Montjuïc dintre el col·lapse colonial podia posar en qüestió el règim de la restauració. No és estrany que la premsa catalana n'és plena d'articles sobre la crisi francesa i que les veus d'autoritat dels partidaris i dels contraris del capità condemnat injustament apareguessin en els mitjans de comunicació catalans i alguns vinguessin directament a Barcelona. L'afer Dreyfus va ser el moment en el que la intel·lectualitat catalana i catalanista va fer-se conscient definitivament de la importància capital de la dinàmica internacional i de la seva influència en l'argumentari polític posterior. El mateix Maurice Barré va viatjar a Catalunya el 1895. A Barcelona va visitar l'Associació Popular Regionalista i la redacció de La Veu de Catalunya, on va tenir un contacte molt especial amb Verdaguer i Callís. A partir d'aleshores, el portaveu catalanista va traduir nombrosos articles i conferències de Barrés, que es va convertir en una font d'autoritat en temes diversos de tipus polític, social, econòmic i cultural. La novel·la de Barrés, La de Raciner, que portava per subtítol La novel·la de l'energia nacional, des de la seva aparició del 97, es va convertir en una referència en retratar una generació a qui pertocava viure en un espai decadent i determinat per la fallida del liberalisme parlamentari. Els joves del centre escolar catalanista, en Prat de la Riba al davant, varen convertir la novel·la en llibre de capçalera. Fins i tot el modernista d'esquerres Josep Pijoan va adoptar les tesis barresianes per definir el catalanisme com una combinació de tradició i modernitat de la que no es podien oblidar elements com l'amor a la terra i el respecte als morts. Cal dir que Renan, en la seva famosa conferència, que és una nació, del 82, havia fet afirmacions similars. El segon estadi el titulo La japonització com a estratègia regeneradora. Aquest concepte, procés de japonització, va ser una altra de les aportacions provinents de la cultura francesa
que ajudaren a conformar i actualitzar l'inicial regeneracionisme llatí. Com el seu nom indicava, el que es feia era identificar i fer-se seva l'estratègia seguida pel Japó després de consolidar la seva revolució Meiji. Fonamentalment es feia referència al fet que el Japó havia enviat estudiants, entre cometes, de les més diverses disciplines a les millors universitats i escoles del món perquè amb aquesta ampliació express la ciència i la tècnica japoneses poguessin realitzar un salt que per elles soles hagués tardat moltes dècades en produir. Com és lògic, la presa de consciència d'aquest fet havia d'entusiasmar les elites del sud d'Europa, enfrontades a la modernització dels seus països i a l'esforç titànic de recuperar espai respecte a les àrees avançades més properes. A Madrid, Giner de los Ríos parlava explícitament de la japonització com la forma de sortir de l'endarreriment intel·lectual en què es trobava el país. El problema real era com portar a la pràctica aquest programa de japonització adaptat a una realitat tan diferent de l'original com era l'espanyola. A Espanya la iniciativa es va concretar en el programa de pensionats a l'estranger que va contribuir a crear aquella elit jove i ben preparada. Va ser Josep Pijoan qui va portar la idea a Barcelona, donat que, com és sabut, era un bon coneixedor del pensament i personalitat i obra de Giner de los Ríos. I va ser ell el principal responsable de dissenyar el primer projecte de pensionats a l'estranger, fins que va marxar de Barcelona definitivament el 1910. L'obsessió de Pijoan era la institucionalització catalanista de Catalunya per tal d'assimilar-la als països del seu entorn. Prat de la Riba es va fer seu les idees de Pijoan i les va posar en pràctica especialment des del seu accés a la presidència de la Diputació de Barcelona el 1907, quan es crearà una comissió especial per planificar l'obra a fer amb una atenció especial per les infraestructures, l'educació i la promoció cultural, tant per la llengua com també per la història de Catalunya, amb l'objectiu final de, posat en, ells entre cometes deien, l'educació cívica del poble. Ara parlem de la nacionalització d'aquest poble. La política de becaris a l'estranger la van començar a promocionar l'Ajuntament i la Diputació de Barcelona, inicialment amb diners que en part provenien de la madrilenya Junta de Ampliació d'Estudios. Entre els principals pensionats, i en aquí faig tota una referència llarga que potser no val la pena ara de dir, però dels que van doncs, a Itàlia, Alemanya, Estats Units, etc., tot arreu. Bona part de l'eficàcia d'aquest programa de japonització va dependre de la capacitat que va tenir el noucentisme polític i institucional de donar-los feina i responsabilitats un cop els pensionats anaven tornant a casa. Molts d'ells varen precipitar el retorn en motiu de l'esclat de la Gran Guerra, però aleshores començava a funcionar l'engranatge institucional de la mancomunitat i els llocs de responsabilitat es multiplicaven. Podríem dir que el cas de Catalunya és el que més s'assemblà al del Japó, amb la diferència que Catalunya no disposava d'una estructura d'estat ni de grans pressupostos per portar les intencions i les planificacions a la pràctica. Una altra de les fórmules a través de les que la intel·lectualitat va pretendre accelerar els contactes amb els corrents internacionals va consistir en la presència a les fires i exposicions internacionals, així com en els principals congressos de les distintes especialitats. I també aquí, ara no ho faré perquè seria una mica massa llarg. Perdó, 5 minuts. Molt bé. L'últim apartat, el titulo La dimensió internacional d'una voluntat de govern. I aquí el que dic és que, per resumir, a veure, com per altra banda també havia passat al Japó, Alemanya va ser el model i la font d'inspiració indiscutible per a l'intervencionisme noucentista català.
malgrat el problemàtic aïllament imperialista germànic, d'aquest país interessava pràcticament tot. La forma de resoldre el procés accelerat d'urbanització, el sistema universitari, l'organització del treball i la legislació social, la planificació de les infraestructures, el procés de nacionalització, etc. I tot plegat sense necessitar Alemanya de cap revolució política ni de cap capgirament institucional greu. Segurament els noucentistes que primer s'interessaren per els temes alemanys van ser Miquel Vidal i Guardiola, Carles Jordà, Manuel Reventós i Carles de Montoliu. I explico una miqueta ara els temes, diguéssim, que més els interessaven de l'experiència alemanya. La major part dels intel·lectuals noucentistes des de 1907 estaven organitzats a la secció Joventut Nacionalista de la Lliga Regionalista, sota el patronatge directe de Prat de la Riba. Els dirigents de la secció eren entusiastes intervencionistes, molts d'ells lligats al foment del treball nacional i convençuts en aquest sentit de la política que Cambó estava manant en seu parlamentària. Tots aquests, diguéssim, varen posar en pràctica, diguéssim, la rebuda de les idees internacionals en un primer congrés d'economia celebrat el 1908 per fer balanç de aquestes estratègies que arribaven de fora i per veure la manera de portar-les a la pràctica. A la segona sessió d'aquesta sèrie de congressos acordaren convocar un nou congrés amb un sentit molt més pràctic, que es va haver d'ajornar en motiu dels fets de la Setmana Tràgica, però que es va acabar celebrant a finals del mateix any, Congrés de Govern Municipal. Es va organitzar en quatre seccions, Organització Municipal, Cultura, Art i Secció Social. I en ells es va acordar la creació de l'Escola d'Administració Pública, d'una oficina d'orientació municipal, d'unes assemblees regulars i d'unes setmanes municipals. Aquests primers passos de l'adaptació de Catalunya del que prenien a l'estranger no va ser gens fàcil. El grup dirigent, especialment Vidal i Guardiola, es va convertir en un verdader propagandista de la política social alemanya, de la gran capacitat d'intervenció que tenia el seu sistema sindical, el que considerava un dels principals agents modernitzadors i un element fonamental de la política de nacionalització. Un altre dels espais que van atreure l'atenció dels noucentistes va ser Bèlgica. Es tractava d'un país de mides similars a Catalunya que havia assolit la independència feia relativament poc, el 1830, com sabem, i que ja estava en condicions de competir amb les grans potències en la carrera imperialista. A més, Bèlgica tenia un govern conservador i catòlic, però que potenciava el progrés social, material i cultural amb institucions de gran prestigi, la universitat, etc. Malgrat els dubtes, s'envia a Bèlgica, i he fet un salt, especialment a Ramon Rocabado, un catòlic modern i especialment interessat en el camp educatiu i el de l'organització del treball, i en aquí doncs va portar a Barcelona idees com els cursos d'expansió comercial, etc, etc, les cambres agrícoles, etc. Per altra banda, França era un altre dels referents, com ja hem vist, ho havia set i ho continuava siguent. I finalment, Gran Bretanya també havia despertat l'interès del noucentisme, com a mínim, perquè Prat de la Riba l'havia posat com el gran exemple d'imperialisme que calia seguir. De Gran Bretanya els interessava el funcionament real del seu sistema parlamentari, el veritable centre d'interès, però, va ser el del municipalisme britànic. Per exemple, es va analitzar el municipalisme com el resultat d'una política de real separació de poders
i de voler donar uns bons serveis a la ciutadania de forma eficient i econòmica. També destacaven la possibilitat d'uns partits d'esquerra propers al sindicalisme amb capacitat de generar una política social avançada. En canvi, van menystenir el cas d'Irlanda per catòlic i endarrerit, que Irlanda havia sigut un referent en les qüestions teòriques als finals del segle XIX. Al marge d'aquests elements de recerca, que lamento haver-los dit d'aquesta manera desordenada, acabaré dient que hi ha dos altres camps molt importants de la projecció exterior del noucentisme, que és l'africanisme i l'americanisme. Aquests dos camps són importants, no tinc temps d'analitzar-los, ho veureu en el treball, però que representen, podria dir, per acabar, l'intent, podríem dir, el primer potser intent d'expansió cap a l'exterior d'aquesta intel·lectualitat, saltant-se una mica la pompositat i l'anacronisme de l'Estat espanyol, i per tant buscant models de política d'expansió d'una base, podríem dir, colonial, amb fonament, més burgesa, més creant instituts, creant acadèmies de llengua, creant congressos de geografia, o sigui, creant els elements que veuen amb Alemanya, que veuen amb altres països, per a poder fonamentar aquesta expansió. Gràcies. Bé, bon dia. La meva intervenció està estretament relacionada amb la que acaba de fer en Jordi Casasses i per tant m'anirà molt bé aquest marc que ell ha fet molt més ampli geogràficament, cronològicament vull dir, i aquesta estructura que ens ha dissenyat, aquesta perspectiva que ens ha donat sobre aquest interès per l'espai internacional, no?, i pel fet que va ser una necessitat, no?, de conquerir-lo per part dels intel·lectuals catalans. Deia també ell que havia fet tot un esquema de tots els congressos que aquests joves intel·lectuals catalans van assistir. M'anirà bé tenir tota la xuleta de tots els congressos, perquè jo el que faré serà centrar-me especialment en la disciplina de la història de l'art, en els congressos més importants d'història de l'art que se celebren a Europa durant els anys de la Mancomunitat i fins a l'esclat de la Guerra Civil. Bé, com no he pogut evitar, tampoc era necessari portar masses imatges, però no he pogut evitar, no, sent una historiadora de l'art com soc, il·lustrar la meva intervenció amb tres o quatre diapositives. I començaré introduint una mica el tema començant pel final, no? I és que el Museu d'Art de Catalunya, no?, aquest Museu d'Art de Catalunya que forma part, no?, de l'Skyline de la ciutat, que està al capdamunt, com sabem, de la muntanya de Montjuïc, no, aquest museu s'inaugura l'any 1934 i quan s'inaugura es converteix, aquí tinc el cartell de l'exposició, quan s'inaugura el museu va suscitar l'admiració de propis i estranys. No van ser poques les personalitats que van visitar-lo, des de Pau Casals a Pablo Picasso, passant i sobretot pels destacadíssims responsables dels principals museus del món. Entre ells, per exemple, el que seria director del Metropolitan Museum de Nova York, i que no era una cosa trivial, no?, que algú creués l'Atlàntic per venir a veure què passava a la muntanya de Montjuïc, on hi havia una col·lecció d'art català. Només tres anys més tard, no?, aquesta, amb la foto, amb les columnes de Puig i Cadafalch, que el que em referiré més d'una vegada, només tres anys més tard que s'inaugurés el Museu d'Art Català a Montjuïc, l'art català es convertia en l'epicentre de totes les mirades en ser exposat en plena Guerra Civil Espanyola al cor de París. L'exposició L'art català, aquí els ensenyo l'entrada al Museu del Jeu de Pom de París,
L'exposició L'art català és l'exposició més important dedicada a l'art català que mai s'ha fet a l'estranger. Una exposició que va generar una sèrie de reaccions, de publicacions, que van superar amb escreix les previsions augurades inicialment. Una exposició que va tenir un èxit de crítica i de pública i de públic indiscutible, que va provocar que les autoritats franceses prorroguessin l'exposició durant tot l'estiu del 37, coincidint amb l'exposició internacional d'aquell any. A més, una cosa tremendament important és que el govern francès carregava amb les despeses que significava prorrogar aquella exposició. No em puc entretenir a parlar de l'exposició, però sí que voldria dir que va ser una exposició excepcional en tots els sentits, per la quantitat de publicacions que es van produir, per la cura que la Generalitat hi va esmerçar, per la implicació internacional de les principals intel·lectuals francesos, no? L'editor Christian Gerbaus, no? Va fer una obra monumental traduïda, L'art de la Catalogne, traduïda a l'alemany, a l'anglès, no? Realment va ser quan l'art català va tenir un ressò internacional enorme. Una exposició que va ser possible, entre d'altres coses, gràcies a la intervenció del primer ministre francès, que va, per fi, ell poder desencallar la tensió que hi havia entre el govern de la Generalitat i el govern central, perquè el govern espanyol no volia que les obres catalanes travessessin la frontera. Bé, no entrarem ara en aquesta qüestió, però a més la vaig estudiar, és un tema que m'apassiona i he de frenar-me. He portat només un parell d'imatges per veure una mica, bueno, l'art romànic, era una exposició sobretot en la que es veien les peces fonamentals de l'art català, sobretot des del segle X fins al segle XV, amb una càrrega ideològica nacionalista brutal. El professor Cassàs es feia referència al Renan, pràcticament és agafar, no, el que és una nació del Renan i es traduïs en el disseny expositiu de l'exposició, no, amb aquesta senyera i la cadira del rei Martí Lomà presidint una de les sales. Va ser una cosa tremenda. I és que era una exposició en part molt propagandista també. No es tractava, en aquest moment, feia mig any que havia començat la Guerra Civil, es tractava d'ensenyar al món que tot el que els diaris havien dit, no, que el patrimoni català havia quedat destruït després de l'esclat revolucionari que segueix el 19 de juliol, que tot allò era mentida, que en part ho era i en part no, perquè moltes obres d'art van ser destruïdes, però és una exposició que es planifica amb un doble motiu, no? amb un doble objectiu, demostrar la nacionalitat catalana en un moment en què la nacionalitat catalana podia quedar compromesa depenent de com acabés, no, la Guerra Civil, i d'altra banda ensenyar al món, no, una imatge val més que mil paraules, ensenyar al món que doncs que el patrimoni artístic català continua dempeus. Bé, la curiositat envers l'art català i envers l'èxit de les empreses esmentades, no tant la inauguració del museu a l'any 34 com l'exposició d'art català al Jeu de Pom de París a l'any 37, aquest èxit, dic, obeeix a diversos factors. Però, sens dubte, hi ocupa un lloc destacat l'habilitat del director del Museu d'Art de Catalunya, Joaquim Folch i Torres, qui va lluitar durant 20 anys per posicionar el principal museu català al món. Des de pràcticament un moment, i ho fa des de pràcticament el moment en el que neixen els museus d'art de Barcelona. Folch va treballar intensament, no m'hi veig, no. Està molt bé que baixin el llum, però clar, ara mateix ho poso el mòbil com ja no m'hi veig. I si no, poden pujar la intensitat dels... Bueno, una mica millor, sí. Gràcies, Maricio.
Deia això, que va ser clau Folch i Torres, no? I com ell intentava posicionar el Museu d'Art de Catalunya al món, i com va fer això? Doncs intentant, treballant intensament per establir una àmplia xarxa de contactes, una àmplia xarxa de contactes internacionals, no? La qual va començar a teixir des de feia 20 anys, des del 1913, quan ell pràcticament havia començat a treballar al museu com a bibliotecari, no? I és en aquell moment, un any després, i pagat amb aquestes pensions a les que referia també en Jordi Casasses, les pensions de l'Ajuntament, de la Diputació, no? Les pensions que estaven a vegades no? recolzades també per les de la Junta d'Ampliació d'Estudios a Madrid, és amb una pensió que Folch i Torres se'n va a l'estranger. Evidentment, però, no és que Folch i Torres fes sol tota aquesta feina de situar els museus catalans al món l'any 34 o l'any 37, sinó que va comptar amb els principals historiadors catalans del primer quart del segle XX, i no només amb els historiadors catalans, sinó també amb els foranis que van interessar-se per l'art català, no? Que hi van tenir un paper primordial amb aquesta tasca de donar a conèixer l'art català i els museus. En els minuts que segueixen, però, no m'ocuparé d'aquestes individualitats, no m'ocuparé de parlar què van fer Josep Pijoan, Puig i Cadafalch, Walter S. Cook, Chandler Rafton Post, sinó que resseguiré com van discórrer, com es van articular les relacions que van permetre situar l'art català a Europa des d'una altra perspectiva, a partir de dos instruments principals que no han estat tinguts en massa consideració, que no han sigut analitzats globalment i que són especialment importants perquè transcendeixen les aportacions individuals. A quins instruments m'estic referint? Als congressos internacionals d'història de l'art? A quina és la participació catalana en aquests congressos internacionals d'història de l'art? La primera pregunta seria, podem parlar de participació catalana diferenciada de l'espanyola, per exemple? Doncs ja els avanço la resposta, no? La resposta és que sí. I l'altre gran instrument, un és aquesta vinculació amb els congressos internacionals d'història de l'art, i l'altre és la vinculació de Catalunya, podríem dir, amb l'Oficina Internacional de Museus. Un organisme que neix l'any 1926, un organisme que depèn, en aquest cas, de l'Institut de Cooperació Intel·lectual de la Societat de les Nacions. I aquesta Oficina Internacional de Museus va ser, des del seu naixement, l'anfitriona de nombroses reunions d'experts en les quals s'abordaven qüestions relatives a les funcions dels museus. A més, l'Oficina Internacional de Museus patrocinava congressos internacionals, també en el que es debatien en un format més ampli alguns aspectes relacionats amb els museus també i amb el patrimoni. En aquest cas, en el cas de l'Oficina Internacional dels Museus, els congressos que va organitzar van ser importants. Les trobades d'experts també, però sobretot va ser important aquesta revista, Museion, el primer número de la qual projecto de l'any 27 i és la revista que la revista de referència a Europa, no? És la revista, l'òrgan de difusió de l'Oficina Internacional de Museus i, per tant, una revista que establia les pautes a seguir, que marcava un full de ruta, que deia el que estava bé, el que no estava bé, i una revista en la que publicaven els museògrafs, els historiadors de l'art d'Europa i de Nord-Amèrica, una revista que era doncs, desitjada per tothom, no? És una revista que ara en diríem de quartil A, de quartil U. Aquí, en el cas de l'Oficina Internacional de Museus, la vinculació de Catalunya no va ser tan fàcil de manegar-se perquè fonamentalment l'Oficina Internacional de Museus, com deia, depenia de la Societat de les Nacions i per tant hi havia la diplomàcia pel mig, era una relació simètrica entre països amb estats i per tant Catalunya més aviat feia més nosa que servei. I evidentment, com que hi havia d'haver un equilibri entre els representants dels diferents països europeus, el comitè espanyol sempre triava per representar Espanya el director del Museu del Prado, no? Que era com los pilares de la tierra. No?
Aquesta doble implicació catalana amb els congressos d'Història de l'Art i amb l'Oficina Internacional de Museus l'analitzaré, com ja deia, i com indica el títol de la meva comunicació, des de la Mancomunitat fins a la Guerra Civil. En realitat començaré una mica abans, l'any 1912, perquè és quan es celebra aquest primer congrés internacional. Des del 1912, no, al voltant de la Constitució de la Mancomunitat, i fins al final de la Guerra Civil. En un moment que, i això m'ho saltaré, però és molt important, en un moment que és de màxim interès tant per la història de l'art com per la museografia. En un moment en el que sí que la història de l'art està definida com a disciplina, sí que té clar quin és el seu objecte d'estudi, però encara hi ha moltes coses que han de venir, no? La iconografia, la iconologia, no? Metodologies que neixen precisament, que es donen a conèixer precisament en aquests congressos internacionals i que per tant acaben de perfilar-la. Uns congressos internacionals en els que el paper espanyol, en el que Espanya tenia una posició molt endarrerida, podríem dir, respecte al que passava a Europa. És a dir, la disciplina de la història de l'art a Europa estava molt ben instal·lada a les universitats des de feia 50 anys i en canvi a Espanya la primera càtedra d'història de l'art, que primer ho és de Belles Arts, és del 1904, és a dir, que anàvem més de 50 anys de retard respecte als que eren el motor d'Europa en aquest sentit. I si pel que fa a la història de l'art, aquests anys des del 1912 fins a la Segona Guerra Mundial, són uns anys importants, no? Per la història de l'art, més ho són encara per la museografia, perquè la museografia com a disciplina neix en aquest moment, no? Si l'Oficina Internacional de Museus es crea l'any 1926, això no és per un caprici, sinó que obeeix a una necessitat. El món dels museus estava canviant. El món dels museus estava en crisi. Els museus ja no eren institucions que havien de servir als artistes com en el segle XVIII o els intel·lectuals o els professionals. Els museus havien d'estar oberts a la societat i, per tant, estaven canviant, no? I és per això que calia una estructura que esdevingués una plataforma de comunicació entre directors de museus, conservadors, etc., no? I que establís quin era aquest canvi de paradigma i com s'havia de portar a terme aquest canvi de paradigma, no? I això és el que té lloc durant aquests anys del 20 i 30 del segle XX. Bé, l'any 1912, i aquí poso ja una petita llista perquè ens centrem, no faré un repàs cronològic, no? Però sí que ens anirà bé tenir aquesta llista present, perquè si no sóc conscient que, no, entre els noms dels congressos, els anys i els noms dels historiadors de l'art al que em referiré, no voldria confondre, sinó tot el contrari, no? Per tant, he marcat en blanc els congressos internacionals d'història de l'art, no, que són de Roma del 12, París, bueno, ja ho poden veure, i en canvi en groc el principal congrés que organitza l'Oficina Internacional de Museus, no, que és l'any 1934. És la mia o és la tuya? Sí. El Congrés de Roma de l'any 1912 és sens dubte un punt d'inflexió importantíssim. A Roma van passar moltes coses. Era la primera vegada de congressos internacionals o mal anomenats internacionals, se n'havien celebrat des de feia uns quants anys, però dic mal anomenats internacionals perquè sempre s'havien quedat en l'òrbita alemanya o en els països de la influència d'Alemanya. I és a partir de l'any 1912, quan el Congrés Internacional d'Història de l'Art es celebra a Roma, que veritablement podem parlar d'una internacionalització tant de ponents i sobretot dels temes a tractar, no? Es tractava sobretot en aquest cas de parlar de l'art italià i de les connexions amb la resta dels països europeus. El Congrés de Roma significa també un congrés gran, un congrés en el que hi ha més de 80 ponents i per tant era un congrés en el que era important no faltar. I això ho sabia tothom. Per això Elias Tormo,
que era l'únic catedràtic de Belles Arts que hi havia a Espanya, ell ho va dir, és importantíssim que vayamos. Al final ell no hi va poder assistir, encara que sí que va enviar una ponència. Ara, mirin si era important aquest congrés, que va ser precisament arran del que va passar a Roma el 1912, que la càtedra d'Elias Tormo va passar a ser la càtedra de Belles Arts a la càtedra d'Història de l'Art. És a dir, se'n va donar compte, no? Espanya va necessitar tenir la referència del que passava en aquest congrés per veure que el que s'estudiava a les universitats també podien ser les Belles Arts, que ho serien després, no? quan desapareguessin les acadèmies, però que el que s'estudiava a les universitats era la història de l'art. El Congrés de Roma va ser un esdeveniment de gran apertura intel·lectual, no? I una prova tangible com s'ha dit, d'una ramificada xarxa de contactes del seu, no?, màxim responsable, l'historiador de l'art Adolfo Venturi, no?, amb la resta, amb els contactes que ell tenia i que va establir i que va poder desenvolupar en aquell moment. Un dels seus contactes, el contacte català, podríem dir, d'Adolfo Venturi, era Josep Pijoan. Josep Pijoan, que havia estat alumne seu a la Sapienza a Roma ja 10 anys enrere, quan Pijoan fa el seu primer viatge a Itàlia, i que en aquell moment, mesos abans, de fet Pijoan hi era des d'un any abans, estava a Roma fent què? Portant a terme, organitzant, dirigint, no?, l'Escola Espanyola d'Història i Arqueologia, no?, que era una empresa fonamental, una proposta del mateix Pijoan, no?, que estava, com ja deia en Jordi Casases, impregnat d'un clar sentit europeïtzant des dels seus principis, va impulsar que Catalunya i Espanya, en aquest cas, formessin part de la comunitat científica internacional, trencant l'aïllament que els caracteritzava. No? Un Pijoan que hem d'entendre com un home pont, o així el veig jo en aquest moment, no?, que capaç de posar d'acord, el que no era gens fàcil, a l'Institut d'Estudis Catalans i a la Junta d'Ampliació d'Estudis i fer aquesta empresa conjunta de la importantíssima Escola Espanyola d'Història i Arqueologia de Roma. El Congrés d'Història de l'Art, també el Congrés d'Arqueologia, que es fa a Roma aquell mateix any, eren importants i Pijoan ho sabia. Per això ell, a les cartes d'aquests moments, diu: hem de donar-nos manya, acabem la biblioteca. Diu també: el primer que faré quan aquesta escola espanyola estigui acabada serà convidar a les personalitats romanes de referència, i cita específicament a Venturi. És a dir, que hem de pensar, no, que la participació catalana, al primer Congrés d'Història de l'Art de Roma és degut o és facilitat gràcies a aquest contacte que hi havia entre, sobretot, Venturi i Pijoan. La participació catalana al determinant Congrés d'Història de l'Art no es circunscriu només a la participació de Pijoan. Hi ha Pijoan, hi va Puig i Cadafalch, no? Ferran de Sagarra, i hi va també mossèn Godiol. Una nodrida participació a Espanya després de la impossibilitat de Tormo per assistir, es queda només amb un representant. I dic una representació catalana perquè així ho diu Puig i Cadafalch quan torna. I és una cosa que a mi em va sorprendre enormement. Puig i Cadafalch torna del Congrés l'any 12, informa a l'Institut d'Estudis Catalans en la seva sessió i informa de com havia anat, i ell ho diu així: ara us parlaré dels que han representat a Catalunya. És a dir, que qui anava al Congrés d'Història de l'Art no era mossèn Godiol sol, Josep Pijoan i Puig i Cadafalch, que vés a saber si el 1912 encara es parlaven, però aquest és un altre tema. La qüestió sí que és, però, que van actuar com a representants de Catalunya. Puig estava realment admirat del que va passar a Roma, i Puig no s'admirava fàcilment. Ell deia que era inèdit, no? Coses com que aquell congrés estigués organitzat per seccions, no? Que aquell no ho havia vist mai, que estava admirablement organitzat. Ell mateix diu
doncs que, com que la participació catalana havia estat tan nombrosa, se li havia encarregat, no, que ell mateix se li havia dit que fos el vicepresident d'una de les seccions i també se l'havia nomenat perquè fos membre de la comissió permanent que havia d'encarregar-se de la celebració del següent Congrés Internacional d'Història de l'Art, que havia de tenir lloc a París el 1914, però que l'esclat de la Primera Guerra Mundial va impedir. Per tant, és a partir del primer Congrés Internacional d'Història de l'Art del 12 que comença aquesta singularitat que es mantindrà al llarg de tots aquests congressos que tenim projectats. La singularitat és que l'únic país, a vegades dels 25 que participen en els Congressos Internacionals d'Història de l'Art, l'únic país que hi participa amb un doble comitè és Espanya, l'únic. Un comitè de Madrid i un comitè de Barcelona. I durant tots aquests anys el president del comitè era, o pràcticament sempre va ser, Josep Puig i Cadafalch. Ara no és el moment de parlar de què anaven les intervencions, això ho faré en un altre moment. No, tampoc és el moment de parlar de la pertinença o no, de fins a quin punt les contribucions catalanes vinculaven l'art català amb l'italià, que era el tema del Congrés, però, com deia, va ser un gran èxit. No? Va ser un gran èxit i això va encoratjar a les següents convocatòries perquè ja continués havent una participació catalana important. Ara aquí m'agradaria obrir una mica l'enfocament i parlar d'altres coses, també m'ho saltaré, parlar de que en aquest mateix moment, si això passa a Roma el 1912, el 1913 Folch i Torres també està per Europa. Folch i Torres està per Europa fent un viatge d'estudis i mirant col·leccions tèxtils en els museus d'art tèxtils d'Europa i quan torna, i això sí que ho diré perquè és molt significatiu, quan torna d'aquest viatge d'observació, escriu un informe, una memòria que té un títol tan extens com explícit. Diu, notes sobre la instal·lació de les col·leccions de teixits en els principals museus d'Europa i observacions aplicables a la instal·lació de la col·lecció de teixits del Museu de Barcelona. No? Aquesta va ser una tònica comuna també, és a dir, que la mirada a Europa es donava en molts sentits. No? Europa era un model a seguir i sempre, i amb això penso que es va seguir una estratègia molt intel·ligent, s'intentava, no? Si algú ja s'havia aprovat alguna iniciativa, ja s'havia aprovat la instal·lació d'això, ja s'havia aprovat la restauració d'allò, només calia que imitar aquell exemple i implementar-lo de la millor manera possible. El Congrés de París de 1921 és un congrés important, com tots. És un congrés en el que s'inaugura per primera vegada hi ha una secció de museografia, es parla de museus, per això es crearia l'Oficina Internacional de Museus 5 o 6 anys després. Hi havia també alguna originalitat típica dels francesos, no? Que van dedicar una part del congrés una secció a la música, una cosa que no succeiria mai després i que no havia succeït tampoc abans, però que em va cridar molt l'atenció el fet que dintre d'aquesta estranyesa, no, de la participació de la música o de la musicologia dintre d'un congrés d'història de l'art, aleshores ja estaven clars, com deia, els límits de la disciplina, sí em va cridar l'atenció la participació de Felip Pedrell. És a dir, que fins i tot, no, amb una secció, és a dir, que estava, realment hi havia una tensió molt oberta, no? Hi havia una no? com si des d'aquí se sabés enfocar molt clarament on estaven els punts d'interès. No? A més, en l'any 1921 la participació catalana es completava amb Puig i Cadafalch i torna a anar, encara que en aquell moment era president de la Mancomunitat. És a dir, dius, home, realment li tenia que importar molt, no? Vull dir, clar que l'importava, és un grandíssim historiador de l'art, no seré jo qui no sabria ni com resumir la significació de Puig, no? la historiografia, la importància en la història de l'art català, però no deixa de ser significatiu que el president de la Mancomunitat se'n vagi al Congrés d'Història de l'Art de l'Art 21. No? Està clar que eren importants, com dic, i que no s'ho volia perdre. En aquest congrés, per mi, la màxima interès
Folch i Torres, el director del museu, també hi va, clar, es celebrava a París, i per tant els principals historiadors de l'art, quins eren? Els francesos. Aquí apareixen noms com Henri Faucillon, com Paul Vitry, com André Desarrois, aquests noms que és a cert punt lògic que no ens diguin res, però que van ser determinants per pocs anys després per celebrar l'exposició de l'any 1937 al Museu del Jeu de Pom de París. És a dir, que les connexions i els vincles entre els historiadors de l'art francesos, a part dels que tenia evidentment Puig i Cadafalch, per exemple, no? Però els vincles amb els historiadors de l'art francesos, amb els homes de museus francesos i els principals museòlegs historiadors de l'art català es comencen a teixir també en aquest moment. En el Congrés de Brussel·les de 1930 hi apareix una altra figura molt important, no? Més enllà de la importància del Congrés. Hi apareix en el secretari general de l'Oficina Internacional de Museus. Per tant, Folch i Torres també hi va, per tant, és a partir de l'any 30 a Brussel·les que hi ha una connexió molt clara entre Folch i Torres, que no tenia manera d'entrar directament a l'Oficina Internacional de Museus, però que sí coneix directament el seu secretari general en aquest congrés de Brussel·les. I això és important. És important perquè Fondoukidis, el director o el secretari general de l'Oficina Internacional de Museus, crida a Folch i Torres personalment, li diu: vine a París, vull fer una comissió d'experts per parlar de la restauració de pintures i vull que formis part. I no només això, sinó que el resultat de les restauracions que es fan en el Museu d'Art de Catalunya, el secretari de l'Oficina Internacional de Museus li diu a Folch i Torres: dona'm l'article, te'l faré traduir i el publicaré a Museion. Folch i Torres publica un importantíssim article l'any 33 sobre el Museu d'Art de Catalunya i la col·lecció Plandiura que acabava d'adquirir. Un article llarg, un article important i que es dona a conèixer, com dic, en aquesta revista que era fonamental a l'Europa dels anys 30. Com que era una revista de l'impacte, és una revista que va arribar a les mans de l'ambaixador espanyol a França, un ambaixador espanyol que estava molt molest per les informacions que Folch i Torres proporcionava, no?, en aquest article, i ell deia, i ell eleva una queixa no a l'Oficina Internacional de Museus, que li devia semblar poc, sinó directament a la Societat de Nacions. Eleva una queixa a l'ambaixador espanyol i li diu que Folch i Torres, cito, diu: el artículo en su comienzo hace apreciaciones políticas fuera del marco estrictamente erudito. Y demanava que evitara en el futuro que en una revista, órgano de difusión de la Oficina Internacional de Museos, se mostraran disertaciones políticas. Tot i això, Folch i Torres, el que no era gens fàcil, i el Museu d'Art de Catalunya encara va continuar publicant articles a Museion, no? Bé, en el Congrés d'Estocolm de 1933 torna a aparèixer, no?, en el butlletí dels Museus d'Art de Barcelona, torna a aparèixer un article en el que se'ns explica com seria aquesta participació, i torna a aparèixer amb la mateixa rotunditat, la participació de Catalunya. És a dir, la informació que es dona no és... No està matisada, no? És la participació de Catalunya al 13è Congrés Internacional d'Història de l'Art d'Estocolm. I a més, una participació que, com es diu en aquest article, està molt pensada, molt meditada, es mira estratègicament en quines seccions es pot intervenir per que hi hagi una presència en totes elles, es procura això, no?, que hi hagi un balanç equilibrat. I, per tant, des de Catalunya s'era molt conscient de com s'havia de projectar la història de l'art català des d'aquí. Bé, com que no em queda temps, i això que ahir em semblava que me'n sobraria, que mal vaig calcular, com que no em queda temps, l'altre, doncs, si això es publica ja ho podran llegir,
però sí que voldria dir una cosa, no? I és que quan l'any 1934 s'havia de fer aquest congrés de l'Oficina Internacional a Madrid, era un congrés molt important, un congrés d'acondicionament de museus, un congrés que s'havia de fer l'octubre, i clar, amb els fets d'octubre de l'any 1934 tot es va capgirar. Folch i Torres havia de ser un dels ponents i al final això es va poder reconduir, no? Es va poder reconduir i va tenir, podríem dir, una sortida airosa. I per acabar, i això potser em servirà com a pseudoconclusió, sí que voldria dir una cosa. Aquí estem veient projectats tots els congressos d'història de l'art que se celebren a Europa, o els més importants, no, tots els congressos d'història de l'art que celebren a Europa la primera meitat del segle XX, no? Des del 12 fins al 39. I en tots ells, excepte a París, en el que la participació espanyola és lleugerament superior, en tots els altres la participació catalana és igual o molt superior. En el Congrés de Londres de l'any 39, de Catalunya només hi va Puig i Cadafalch i no hi va ningú d'Espanya. La pregunta és, es poden imaginar què passa després de l'any 39? Què passa en els congressos d'història de l'art celebrats a partir de l'any 44 a Lisboa i fins a l'any 73? Hi ha algun català amb els 12 congressos que es fan? Hi ha una vegada Josep Gudiol, que quan el Congrés d'Història de l'Art es fa a Nova York a l'any 61 hi va. Per la resta, els historiadors de l'art català desapareixen literalment del mapa dels congressos. Gràcies. Ai, la marató. Muchas gracias. Pues bueno, abrimos entonces el debate. Yo hacer un comentario breve para comenzar. Me ha encantado la coherencia de esta mesa, en donde hemos partido de lo más teórico y lo general, una contextualización de las cuestiones de la identidad nacional, para meternos de lleno en ver cómo en una primera mitad de un siglo conflictivo y complicado como es el siglo XX, la identidad nacional y las distintas maneras de expresarla se han ido volcando desde dentro hacia afuera en un contexto que sobrepasa el Estado para contemplar una región europea en donde contextualizarse y en donde integrarse culturalmente. Creo que eso es lo más importante para mí, que también trabajo cómo se ve Cataluña y cómo se construye Cataluña en un contexto que excede el ámbito español. Y creo que esa es una de las riquezas a destacar de esta mesa inicial. ¿Una pregunta? Sí. Bon dia. Jo tinc una pregunta, és que no he pogut estar a les dues primeres per qüestions d'horari. Eva, et podria fer una pregunta, i és que em sorprèn molt que el 1934 s'inauguri el Museu d'Art aquí a Montjuïc, i el 37, o sigui, dos anys i mig justos, hi hagi aquesta magnífica exposició a París. A veure, jo no conec aquest món, però imagino que aquesta exposició no es munta en dos anys. No, sinó que hi ha un treball anterior, fins i tot anterior al 34. Això com... I llavors, escolta, a veure, digue'ns una mica més quin era el posicionament del govern de Madrid, perquè dius, no volien que les peces d'art traspassessin les fronteres, per què? Perquè tenien por que es perdessin, o perquè tenien por que es veiessin, o per què? A veure, són dues coses. Primer, perquè estem en un moment quan es fa aquesta exposició que ja està vigent l'Estatut d'Autonomia de l'any 30, de l'any 32, i Catalunya té traspassada la competència del patrimoni artístic, però no la competència de tenir relacions simètriques amb altres països, no? Per tant, el que Espanya
no estava disposada a acceptar i també tenia que veure el problema de treure obres fora de la frontera amb la venda irregular en el mercat negre en un moment de la guerra. Vull dir que són diversos factors els que Espanya contempla per negar-se o per posar traves a l'hora d'autoritzar aquesta exposició. D'una banda, hi havia efectivament, no, el perill de que aquestes obres poguessin sortir i d'alguna manera algun es pogués perdre i pogués ser venuda en el mercat negre, però sobretot tu pensa que el govern espanyol va fer una estratègia completament, absolutament antagònica a la política patrimonial que va fer el govern de la Generalitat a partir de l'any 36, amb la Guerra Civil. Quan esclata la Guerra Civil, el que aquí es fa és portar les obres a Olot, primer al museu, després a Olot, allunyar-les al màxim possible del perill de la revolució a Barcelona i sobretot custodiar-les, no? Sobretot pensar en que no els hi passés res. En canvi, el govern de Madrid fa una altra cosa i és que sotmet a les obres, sobretot a les del Prado, a la seva mateixa itinerància. Si ells surten de Madrid i van a València, les obres van de Madrid a València. I si les obres han de travessar amb camions i just mal carregades i de qualsevol manera i han d'estar sotmeses a qualsevol perill, era igual, no era igual, no? Però sobretot les obres tenien un sentit molt de legitimar el govern de Madrid, no? De ser com la seva imatge visible. I per tant el govern això s'hi oposava perquè jo crec senzillament que tenia una diferent concepció de lo que era el patrimoni, sobretot. No significava el mateix per govern de Madrid que pel govern de Catalunya, ni crec que fos el mateix que Catalunya perdés l'art català que Espanya perdés les obres del Prado, dit senzillament, no? Els sòlids fonaments de la nació espanyola no es mourien, no? Si desapareixien les lances de Velázquez. En canvi, què passaria si desapareixia totes aquelles obres d'art que una mica eren la prova de la que la nació catalana havia existit des de l'any 1000, no? Semblava que, o com a mínim a Ventura Gassol, no? Conseller de Cultura, li semblava que era una cosa, i a Pere Coromines, no? Li semblava que era una cosa impossible de suportar. M'havies fet una altra pregunta? Ah, sobre la rapidesa amb l'exposició. No podries imaginar lo de l'exposició. L'exposició encara es fa molt més ràpid. O sigui, l'exposició, que jo fa no gaire vaig trobar una documentació interessant que encara no he publicat, perquè precisament arran d'un d'aquests congressos, del de Brussel·les del 30, i del de París del 21, com que hi ha els francesos manegant les cireres, ells ja volen fer una exposició d'art català a París, i no pot ser. L'exposició d'art català a París només és possible, paradoxalment, amb el marc de la guerra. O sigui, és la guerra la que permet apartar les obres dels perills, la que fa possible l'exposició de París. És la guerra la que la fa possible. No? Perquè era una, no, l'excusa que es necessitava per dir ara sí que ho podrem fer, no? Ara tenim, no, ara ho hem d'ensenyar al món i per tant és una exposició que s'organitza amb un temps rècord. De fet, els primers documents, no, que diuen com s'han de penjar les obres, quants camions necessiten, com s'han de, no, com s'ha d'enumerar, no sé què, quines assegurances s'han de contractar, els primers documents són del novembre del 36, de pocs mesos abans. I realment, ja ho deia, és una exposició excepcional, excepcional en tots els sentits, perquè és completament anormal aquesta rapidesa, és completament anormal que el primer ministre francès intervingués perquè l'exposició es fes i és completament anormal que l'exposició es prorrogués, no, durant mesos i continuessin les obres a París. No? Voldria fer un comentari. A veure, dins de, o sigui, això que hi hagi una representació catalana tan important en aquests congressos no és un fet, si més no, exclusiu de la història de l'art. No, la història de la ciència, que és la meva disciplina, clar, també hi havia, i fins i tot quan hi havia congressos, crec que, és que no ho he trobat ara aquí a l'internet, hi ha un congrés molt important, internacional, i es fa, comença a Madrid i s'acaba a Barcelona, comença a Barcelona i s'acaba a Madrid. Però això, esclar, anava lligat a una personalitat que era Millàs Vallicrosa, que era una persona extraordinàriament important,
que fins i tot permetien que contribucions es presentessin en català, vull dir que a un congrés internacional, i això va durar fins que va venir la guerra i es va acabar. No, és el que deia també el Jordi Casasses, jo crec que amb totes, i pel que jo sé, amb altres disciplines, o sigui, la història de l'art, hi ha congressos d'història, hi ha congressos de biblioteconomia, les actes de l'Institut d'Estudis Catalans, amb això són molt generoses, no? S'informa de congressos de, bueno, clar, de lingüística, de literatura comparada, de, no? I sempre, clar, jo també he mirat els meus, bueno, els meus, clar, ja he fet, no? Jo també tinc un mapa una mica més ampli, però clar, és un moment en el que els congressos estan, de les diferents disciplines, és no? Estan en auge en aquell moment. No? Però va lligat a la presència de figures d'una importància acadèmica extraordinària. O sigui, m'entens? Vull dir, no és un fet, o sigui, els catalans, sinó que hi ha científics molt importants catalans que exerceixen com a catalans en aquests congressos, que és una mica diferent. Ah, no, això és completament diferent, entenc jo. Que això és el que em pensava que passava també en el cas de la història de l'art, sobretot amb la figura de Puig i Cadafalch, no? Que hi havia un representant català, català que actuava com si, no, que actuava d'aquesta manera, però en realitat, no? En realitat, si mires les actes i mires com s'estan organitzant i la manera en què s'està planificant aquesta participació i com s'explica, no, és la participació catalana i com Catalunya es veu representada i com estratègicament, a més, es fa això. És a dir, tu te n'encarregaràs d'estudiar la pintura, tu te n'encarregaràs de l'arquitectura, tu faràs la relació d'això amb això altre. Home, no tant teledirigit, no, perquè tothom tenia la seva independència en el seu camp de treball, però pel que jo he vist i no ben mirat, perquè no hi ha documentació extensa de tots els congressos, però sí es pot detectar que hi havia que no és només un investigador català que exerceix com el representant de Catalunya, sinó com una comunitat organitzada. De fet, aquest era un objectiu de l'Institut d'Estudis Catalans des del principi, no? Que es visualitzés una comunitat científica catalana diferenciada de les comunitats acadèmiques científiques europees, i crec que amb això no, es va aconseguir esplendorosament. Sí, Eva, moltes gràcies per l'explicació, m'ha encantat, i et volia demanar, més enllà d'aquesta gran participació catalana, aquests congressos fins al 39, llavors ens comentaves que havia hagut aquesta desaparició total i absoluta durant els anys del franquisme, però a mi tinc curiositat també per saber quina és la situació actual d'aquesta participació catalana versus l'espanyola en els congressos internacionals actuals. Mira, l'altre dia precisament ho volia mirar això, bueno, ho volia mirar, vaig fer un exercici, vaig mirar quina era, els congressos ara no és el mateix que abans, els congressos continuen tenint, els d'història de l'art i els altres, una importància singular, no? I s'hi continua anant, però tu pensa que en aquest moment les plataformes de contacte, el món no estava globalitzat com ho està ara. I per tant, els contactes entre historiadors de l'art es donen a través de moltes altres institucions, no? Actualment, l'altre dia jo vaig haver de demanar les actes del Congrés d'Història de l'Art de Nuremberg de l'any 2012. Les vaig demanar perquè a més no estaven a cap biblioteca de Catalunya, cosa estranyíssima. I l'altre dia em mirava el quart volum perquè era només on estava la contribució que jo em volia mirar, i vaig fer aquest exercici, vaig pensar quanta representació catalana o espanyola hi ha en el Congrés de Nuremberg de l'any 2012, que per tant és un congrés recent, i vaig veure que no, almenys amb el quart volum, pensa que hi ha quatre volums de proceedings, no? Hi ha quatre volums de resums, però com a mínim en el volum quart no hi havia ni una participació catalana ni espanyola, no? I una mica em vaig pensar que és el reflex del que passa també a vegades quan anem pel món amb altres congressos. La participació espanyola en congressos internacionals de història de l'art, no general, sinó en d'altres, no? Congressos sobre el Renaixement o sobre la guerra i els museus o sobre el patrimoni, almenys amb la meva experiència dels últims 5 anys, sempre si et trobes algú
I això tampoc m'agrada dir així, perquè sembla que tinguem que ser millors o pitjors. No? Si, tens la, si, si hi ha la possibilitat de que trobis algú, tens més possibilitats de que trobis algú que ve de Catalunya d'una universitat catalana que no que trobis algú que ve d'una universitat espanyola. I em sembla que això no sóc jo sola que no? Vull dir que puc tenir aquesta impressió, sinó que més aviat podríem no? parlar-ho després fent un cafè, segurament. No? Jo voldria, ara que parlàvem, bueno, i el Jordi que ens parlava de la japonització, aquesta, etcètera, bueno, sortit aquí la rellevància de les beques que s'atorguen aquests anys que permeten sortir, justament perquè, a més, encara més, no?, que avui en dia que és més fàcil sortir. I s'ha parlat, el Jordi ha comentat, la relació que va haver-hi entre la Junta d'Ampliació d'Estudios i les beques que atorgaven, suposo les de la Diputació, no sé, no sé si l'Ajuntament també o com funcionava. Jo voldria saber una mica més de com es va establir aquesta negociació i en quins termes, la manera com estava relacionada. També que quan jo miro, hi han beques de la Diputació, n'hi han de l'Ajuntament, després de la Mancomunitat, si hi havia algun repartiment en l'enfoc de com es donaven i per què es donaven. Fonamentalment això per aclarir-me, potser està escrit això, però jo no ho he trobat amb tanta facilitat, perquè a més a vegades quan busques a la literatura i llegeixes et diuen bueno, la Mancomunitat i que va ajudar la Junta d'Ampliació d'Estudios, però altres vegades diuen directament de la Junta d'Ampliació d'Estudios. No sé si hi ha alguna cronologia que això canvia o no és només nominal, és per saber-ho. I després a la Montserrat faig una pregunta, potser és molt general, no? Però ella primer ha presentat aquests teòrics europeus, no? Diversos, però sobretot suposo que són politòlegs i sociòlegs, i després ha passat a presentar, diguem-ne, aquells plantejaments des de Catalunya, després de la Guerra Civil, i a mi, vistos així, em semblaven com d'ordre molt diferent. O sigui, el que comentava de Vicenç Vives i Ferreter Mora gairebé em semblava com uns plantejaments així com una mica antropològics, molt diferent. Hi ha alguna mena, es pot establir alguna mena de lligam entre uns plantejaments i altres? Hi ha alguna mena de relació o posats en línia com estarien? Perquè així vist, així em semblaven com dos dinàmiques o dos maneres de pensar o d'argumentar molt diferents. Jo no sé si el professor Sotelo parlarà d'aquest tema, de les relacions entre la Junta d'Ampliació. No és el cas. Però el que sí que és cert és que la Junta tenia més diners. Inicialment es recorre a la facilitat aquesta, posteriorment s'independitza. I sobretot jo penso que hi ha una situació que ho diferencia la Junta, que fa una feina pionera importantíssima, això és evident. A la meva manera de veure, té més importància en la renovació universitària espanyola. En canvi, la renovació pedagògica, universitària, etc. I en canvi, a Catalunya hi ha una instrumentació més gran. I el que es busca és de dir, vés a estudiar el municipalisme anglès, vés a Chicago a estudiar el sistema de guarderies infantils. O sigui que es anava a llocs, diguéssim, molt, molt escollits, diguéssim. Vés a estudiar a Alemanya el sistema universitari, diguéssim. No? Tu estudia fonts literàries i arqueologia, però estudia el funcionament universitari a la Universitat Humboldt,
perquè l'hem d'aplicar en la renovació universitària catalana, i així successivament. Vés a estudiar cooperativisme a Brussel·les, vés a estudiar, i es va provocant aquest fet. A una persona concreta. Sí, sí, no, qui és? Ves a una persona concreta, a l'Eladi Homs, un pedagog. Ves a Chicago a estudiar com el municipi pot impulsar els primers graus d'ensenyament i les guarderies infantils. O sigui, que no era només vés a estudiar l'art, no, coses molt instrumentals. I després, doncs, vés a estudiar cooperativisme agrari. I després, la Mancomunitat el fa conseller d'Agricultura, en aquesta persona. O sigui que per això parlava jo de la japonització, que hi ha aquesta, podríem dir, facilitat de reduir-se a un espai regional, no? I no implicar un estat. I la Junta de Ampliació arriba a la Guerra Civil, la institució, la ILE, que li fumien tiros una banda i l'altra, perquè doncs, eren massa liberals per un i massa burgesos pels altres, no? I per tant, doncs, amb un aïllament intel·lectual d'un altíssim nivell, per altra banda, d'un altíssim nivell. Però volia dir això, no? Que a Catalunya hi havia aquesta facilitat, podríem dir, perquè era un grup que a través de la secció de la Lliga, la Joventut Nacionalista de la Lliga primer i després del propi personal que surt d'allà, de la Mancomunitat, doncs de tirar endavant una política de museus, que també ve del segle XIX, aquesta modernització de la política de museus. Ara no em surt el nom d'aquell col·laborador de l'alcalde de l'Exposició Universal, que té un nom italià. El Pirozzini. El Pirozzini. I el Pirozzini és un esglaó, és l'anella aquella de l'evolució, no? Que fa de... Sí, que és un que fa... en el sentit pràctic, des de la pràctica, no de la teoria, etc. Sinó... I aleshores el que a mi m'interessava destacar és aquest fet, que al reduir-ho a escala regional hi ha una possibilitat de participació i la possibilitat d'intervenció d'aquest sector intel·lectual professional és una possibilitat que els fa jugar en política. I si han de jugar en política, han de jugar amb liberalisme parlamentari. I per tant, no han de tendir a l'encastellament, el tancament, que molts altres els porta a postures antiparlamentàries que després per alguns podran anar cap al feixisme, diguéssim, no? Però que és el que determinarà molts intel·lectuals del continent, no? En aquesta precisió. Per què? Perquè és un sector clarivident, preparat, que entén els problemes del pas d'una societat tradicional a una de masses, l'estat aquest del Brulli, etcètera, no? I, però en canvi, que són gent universitària, que són gent d'acadèmia, que són gent d'allò, i que no tenen cap capacitat d'intervenir. I quan no tens aquesta capacitat, el que fas és... dir jo sóc el millor, els altres són una bírria. I esclar, aquest tancament els porta doncs, a frustracions, a radicalitzacions, sempre conceptuals, tot conceptual, i quan tenen possibilitat amb el feixisme d'intervenir o amb allò, doncs s'hi tiren de cap. Després desenganys o el que vulguis, però d'entrada s'hi tiren de cap. En canvi, Catalunya és un cas, jo diria, molt especial, en el qual, doncs, l'Estat doncs, està allà baix i allà dalt no? I ja està, no? I deixen el tema aquest, deixen la universitat i creen doncs, els estudis universitaris catalans. Per què? Perquè no es poden posar amb la universitat perquè és una estructura
estatal, és una estructura d'estat, i per tant no s'hi poden posar. I com que no s'hi poden posar, en generen una paral·lela. I això què significa? Donar feina a gent. I quan dones feina a gent, li dius, vés a estudiar això o vés a fer tal altra cosa. I és una cadena que va produint això i ho produeix en història de l'art, bueno, produeix en, no en història de l'art, en museus. I en la creació de museus. Després d'això en surt un teòric o dos importants, però és en aquesta pràctica. I aquesta és la, per mi és la particularitat, i se'n va fer punyetes amb la guerra, evidentment. Ja està. I passa amb ciència i passa amb tot, perquè amb ciència, doncs, a l'escola, a la Universitat Industrial, li generen una càtedra, tu especialitza el que sigui, però li generen una càtedra o un laboratori, o criden amb algú d'allà perquè faci. O sigui que tot és aquesta, podríem dir, interrelació entre la necessitat de modernitzar el país o de fer treure'l d'allò i la possibilitat de fer-ho a una escala reduïda, amb pocs diners, etc., no? Però fer-ho. Per això moltes coses, amb això acabo, per això hi ha moltes més coses que es queden en projecte que no pas en realització, però els projectes hi són. Jordi Casasas. Vamos a ver, y quizá lo que diga necesitaría matices. Bueno, un matiz a la intervención de Eva Marc. Hombre, hay que distinguir entre los golpistas del 18 de julio y el gobierno democrático de la Segunda República Española. Lógicamente, el patrimonio del Prado se iba a Valencia porque la estrategia militar de Franco quería tomar Madrid cuanto antes. Si no, vamos a hacer una película como Amenábar y entonces vamos a caer en una contradicción enorme, es una simplificación, eso muy grave, ¿no? Una película malísima desde mi punto de vista. Bueno, vamos a ver. Lo que voy a decir es que Prat de la Riba, la Mancomunidad, está más cerca de las tareas culturales que emprende que lo está los políticos. Los políticos de la tardía restauración, de aquello que se inició en el 7 con la Junta para Ampliación de Estudios y luego en el año 10-11 con el Centro de Estudios Históricos. Claro, el gran proyecto político de pragmática política, no salió adelante. No salió adelante. Yo no estoy muy de acuerdo en cómo interpreta eso Santos Juliá, porque la Liga para la Educación Política, la LEP, el año 13, vieja y nueva política, el texto de Ortega en el Teatro de la Comedia, vaya uno a saber por qué, 20 años antes de lo que diría allí Primo de Rivera, era la nueva orientación de la política, la política que tenía, la orientación política que debía llevar a cabo como ese digamos, bagaje cultural que se estaba preparando desde el año 7, desde la institución libre de enseñanza. Pero claro, hay que advertir una cosa, Giner era muy poco dado a la política pragmática. Eso lo revelaba desde su juventud, el fracaso de la revolución del 68, porque ahora estamos hablando de largo recorrido, Giner no cree mucho en la política pragmática, en la política de los partidos y demás. Y lógicamente, varios factores hacen que aquella tarea que nace de la institución y con una, tanto en Cataluña como en España, tanto en Barcelona como en Madrid, con la portentosa figura de Josep Pijuan, que es una figura que ahora veo que se revitaliza, es un hombre clave en esos momentos. Sus ideas, su ideario, cómo se va convenciendo, el epistolario con Maragall lo revela, cómo se va convenciendo de que Giner tiene una apuesta de horizonte de futuro. Bueno, termino con una cuestión. No hay un anclaje político. Y de ahí una cosa tan significativa como la siguiente, que por cierto no aparece en la película de Amenábar. Aparecen idioteces, pero esta no. Miguel de Unamuno es destituido como rector de la Universidad de Salamanca en el año 14.
al comienzo de la Primera Guerra, de la Gran Guerra, porque él hacía mitines por Salamanca, Zamora, a favor de ciertas reformas agrarias que no estaban pactadas. ¿Quién firma el decreto de expulsión de su cátedra y del rectorado? Rafael Altamira, historiador muy vinculado a la Institución Libre de Enseñanza. Es decir, las contradicciones existen, no hay una marcha. En cambio, yo creo que el pragmatismo de Prat de la Riba es, en fin, de lejos, con mucho más horizonte, más penetrante que la política madrileña. Y a decir una cosa de complemento entre la universidad y lo que se hacía al margen de la universidad, no olvidemos que en esos años que estamos hablando, en principio de la segunda década del 20, Dors no es catedrático en Barcelona. Y quien más reivindica la figura de Dors catedrático es la Institución Libre de Enseñanza, que permite un gran discurso en Madrid. Un poco más complejo las cosas, quiero decir que... en lloc d'encendre. Només per curiositat, Eva, que el, vull dir que la distància cronològica entre els primers congressos i després és molt gran i no també se m'acudeix que per mantenir el fil de les relacions devien haver-hi també altres espais, no? Perquè de 10 anys en 10 anys... Bueno, clar, aquí ja ho veus, no? Clar, també hi ha la Primera Guerra Mundial pel mig i la veritat, que és el que encara és més tremendo que això, és el primer congrés que es fa a Viena l'any 1873, els primers que no eren internacionals, no? Vull dir que... Entre parèntesis, l'any de l'Exposició Internacional de Viena. Sí, sí, exacte, exacte. Igual que Barcelona, bueno, és que igual que es va fer el Congrés Internacional d'Arqueologia aquí el 29, aprofitant l'exposició del 29. I el d'història, també. Sí, clar, és que això, hauria, això aquí hauríem de poder fer un mapa de... Perquè a vegades, si no, ens quedem tots amb un trosset d'una disciplina quan s'hauria de poder, no, doncs això, fer una, posar aquí una carpeta, una pissarra i que... Perquè és el que deies tu, de vegades trobes coses i dius, però com pot ser que estigui fa dos dies que estigui buscant d'on surten aquests jocs pensionats? Que no m'apareixo si el diners, no? I dius, segur que està publicat en algun lloc, però igual que els congressos, no? I al final mirava congressos de matemàtiques, congressos de, per intentar tenir una mica el focus una mica més obert i pensar que clar, la història de l'art no és una cosa sola, no? Que està relacionada amb les altres. Total que això, que entre el primer, que és el de Viena, el 1873, i el segon, passen 20 anys fins que es fa el de Nuremberg. Vull dir que realment, durant els primers 9 congressos, abans del de Roma, era una cosa embrionària, era una cosa una mica domèstica, podríem dir, no? Que això sempre es feia a Alemanya o als seus voltants, i que, clar, durant aquests primers 40 anys de segle ens trobem moltes coses, a part de la, no? La Primera Guerra Mundial, la inestabilitat política, no? O el clima polític, no? Dels anys 30 i pico tampoc era, afavoria que això es fes, o que, però ara que em deies com es mantenia el fil, hi ha una cosa, i amb això acabo, que jo l'altre dia quan ho veia em semblava tremenda, jo pensava, home, l'any 30, em sembla que és el congrés de l'any 30, que m'estranyava que Puig i que de Falc no hi hagués anat. Pensava, que raro, perquè s'hi anava tots. I clar, vaig pensar, clar, aquest pobre home se li acumulava la feina. En el mateix any, el mateix any, estava al mes de febrer fent una conferència a París a la Fundació Cambó, al març o a l'abril, després a Àfrica, bueno, a Algèria, en el Congrés d'Estudis Bizantins, també a l'any 30, el mateix any 30 al Congrés d'Estudis Bizantins, al d'Arqueologia Clàssica a Atenes, i clar, i encara me'n deixo una. I clar, jo al final vaig pensar, bueno, clar, senzillament ja no li donava la vida, no, per anar... Jo, de totes maneres, el que voldria dir és que jo ara m'he jubilat, i per tant ja això no em preocupa gaire, però els nous historiadors que hagin de fer història d'aquest temps se les veuran molt magres,
perquè amb les noves tecnologies no queda res. En canvi, aquesta gent tenia uns epistolaris d'una riquesa extraordinària i molts dels contactes els feien epistolarment. I en les cartes d'història de l'art, per exemple, hi han veritables mini-tractats quan es relacionen entre ells. Tot això ara desapareix. Quan arribaven al Congrés, arribaven coneixent-se i arribaven ja amb les coses molt fetes, diguéssim, no? En canvi, doncs ara no, vull dir, ara agafem el low cost, ens anem allà, fem una cosa minúscula o el que sigui i ja està, i quedem tranquils. Sí, sí. Fins a la propera, necessitem uns pressupostos immensos perquè si no, no ens posem a treballar pel Ministeri, i en canvi aquella gent treballava, doncs hi anava fent i treballava amb el que quan jo vaig començar, tu també, no teníem ajuts, treballàvem amb els nostres diners i fèiem la recerca, vull dir, com aquella gent pràcticament. Ha sigut ara que si no hi ha un equip no es fa res, no? Vull dir, però aquella gent treballava així i s'escrivia a diari. Sí. No diari, però vull dir, una gran freqüència. Sí. I era bastant fàcil el que tu deies, mantenir aquest contacte, sí. Perquè el que s'establia, que gairebé era que, per com em sembla a mi que van les coses, que el Congrés servia per saludar-te, no per fer la relació. Ja anaven amb la feina feta i allò continuava després i en sortien, clar, coses molt importants, no? De traduccions d'obres, del Puig i Cadafal, bueno, coses, no? D'un que se'n va als Estats Units i que aquests congressos no deixaven de ser, no? Petites, no? Petites o grans trobades en el que intervenien més agents, no? Que no només un de sol. Amb això l'Institut d'Estudis Catalans hi va fer molt. I la búsqueda de crear la Biblioteca Nacional, que era la biblioteca de l'Institut, va fer molt en aquest sentit d'internacionalització. Molt. Bueno, cerramos entonces aquí.